Totalment. Perquè també guanyarem ara, en els següents minuts, cultura del son, d'anar-nos a dormir. Però veient com ho fan aquells esportistes d'èlit, aquells que no paren de fer esport, d'activitat física... Ho farem amb la doctora Estivill. Què tal, com estàs? Hola. Benvinguda. Un plaer. Carla, benvinguda al programa. Un plaer, una altra vegada. Com dormen els esportistes? Els esportistes. A part d'estirats, com dormen? Han de dormir més, exacte, han de dormir més hores, menys hores? Doncs sí, o com? Hauríem de dir que han de dormir una mica més els esportistes perquè la seva exigència... Sempre diem el mateix missatge, no? Si el son és un taller de reparació del que hem fet durant el dia, un esportista, la seva exigència durant el dia és molt més alta, no només cognitiva, sinó física. Uh-huh. I durant la nit és quan recuperen tota la seva musculatura, les seves cèl·lules musculars, necessiten recuperar-se molt més que una persona que no fa una exigència física tan alta, no? Clar. Clar. Hi ha una cosa que sí que és certa, que, segons ens has dit tu prèviament, es considera el son en els esportistes d'èlit com l'entrenament invisible. Exacte. Per què? Exacte. Els esportistes saben que, a part de l'entrenament físic, tenen un entrenament invisible. En el que hauria d'incloure, no passa de forma generalitzada, el son també. Evidentment, entra la nutrició. La nutrició és el típic entrenament invisible de l'esportista, però sempre s'ha d'incloure el son també. I no sé si et diria que és més important que la nutrició. Aquí jo, com a especialista, hauria de dir que sí, no? Però és igual, s'ha de complir unes hores de son adequades en el moment adequat. Inclús hi ha altres detalls molt més específics per als esportistes professionals d'èlit, com per exemple el tema del cronotip de l'esportista. També és molt important saber-lo per saber quines hores són les més adequades per dormir. Clar. I per recuperar-se. No? Clar, perquè ells necessiten, per exemple, migdiada. Exacte, podrien necessitar migdiada. Depenent de l'esport que sigui. Sí, sí, exacte. La migdiada... De fet, seria recomanable per tots els esportistes. Una migdiada sempre curta, de 20 minuts, que et fa una recuperació d'un son superficial i per la tarda fa augmentar l'alerta. I, de fet, també recordar que el rendiment físic té un ritme biològic, és diferent pel matí que per la tarda. Mm-hmm. Just després de la tarda, aquells esportistes que són més vespertins, el seu rendiment físic és molt bo després de dinar. Després de la migdiada tenen un pic de rendiment físic muscular molt elevat. I, per tant, la migdiada encara els ajudaria més. No? Llavors, amb el resta de persones, fer esport, què és millor? Clar. Abans d'anar a dormir, no, al dematí o... Clar, també podem pensar, evidentment, les persones en general, tothom hauria de tenir una activitat física i sempre hi ha moments més adequats. Per exemple, al matí, una activitat física a l'aire lliure és la millor activitat sincronitzadora del nostre ritme biològic, perquè ens exposem a la llum natural i l'activació ens activa totes les neurones, com, per exemple, el cortisol, i ens activen i ens bloquegen tot el que són les hormones del son, com la melatonina, no? Per la tarda també és un bon moment, sobretot el que és l'esport més de força. I després contraindicat el que és esport abans d'anar a dormir. Que moltes persones no tenen més remei de fer-ho abans d'anar a dormir. Clar, perquè surten tard. Però hauríem de recomanar que l'esport hauria de ser com a màxim 3 hores abans d'anar a dormir. 3 hores abans d'anar a dormir. Sí que és cert que hi ha molta gent que també diu, escolta, jo vaig a dormir cansat, però és que m'aixeco més cansat encara. Sí. Quin és el remei per a aquestes coses que passen a molta gent? Sí. I a molts esportistes, també. Clar, és que la recuperació... Nosaltres, amb els estudis que hem fet amb esportistes, amb situacions una mica més extremes d'una prova de competició, la recuperació total no és el dia següent, és al cap d'uns 3 dies aproximadament. Uh-huh. Clar, llavors, seria normal que si un esportista vol recuperar-se el dia següent, no és el 100% del tot. Clar, però llavors, per exemple, quantes hores té que dormir un esportista al vespre? A la nit hauria de dormir unes 9 hores. 9 hores? Sí. Sent una persona normal, unes 8, exacte, l'habitual, no? Exacte, hauríem d'afegir una hora. Ja se sap d'alguns esportistes d'èlit, com el Messi, se sap que dorm 10 hores, i després també hi havia
una nedadora de sincro que també dormia, dorm... És a dir, prioritzen la necessitat de dormir i s'afegeixen 10 hores de son nocturn. Clar, però això és el que em passa a mi. Sí, bueno, tu, el que tens... Jo prioritzo. Clar que sí, clar que sí. Soc com el Messi, jo. Sí, sí. Exacte. Però a mi el que em passa, per exemple, és que jo, quan vull dormir moltes hores, m'aixeco abans, sol. Clar. Què hem de fer amb la gent que s'aixeca sola? Si no ha dormit 7-8 hores. Exacte. No, això pot passar. A veure, has de trobar també el teu horari circadià, perquè si cada dia, és a dir, els teus ritmes biològics ja estan predeterminats per despertar-te, per exemple, a les 9 del matí. No dic a les 7, perquè a les 7 moltes vegades ja és massa aviat com per tenir una pressió de son i poder dormir una mica més. Però després de les 9 moltes persones diuen és que no puc dormir més. Clar, el nostre ritme biològic ja ens està marcant aquesta circadianitat de despertar-se a les 9 perquè ha sortit el sol i perquè ja comença a activar-nos, no? Clar. Els esportistes d'èlit han de dormir 9 hores, com a mínim, no? I què passa si dormen de més? Com, per exemple, l'Arena deia, que dormo de més. Què passa? És contraproduent? No és, en principi, no és contraproduent. Jo dic 9 hores com a norma general, però cada persona necessita dormir. És a dir, una persona normal sempre diem entre 7 i 8 hores, i aquesta variació és individual. Una persona que ha de dormir 10 hores, hauríem d'especificar 10 hores cada dia, tots els dies de la setmana. No val dir que al cap de setmana dormiré 10 hores, perquè el que estàs fent és tenir la veu de cansament del que no has dormit entre setmana, no? Però una persona que ha de dormir els 7 dies 10 hores podria ser... és a dir, és el límit superior, no? Sí, sí, però no és contraproduent. És el que et passa tu, no, Helena? Bueno, cada dia no, però de 7 dies, 5. Cada dia, gairebé. Quasi, però també m'aixeco a les 5 i mitja al dematí, amb la qual cosa, clar, vaig cansada tot el dia. Llavors, per exemple, els nens que també fan molt d'esport, perquè hi ha nens, per exemple, que fan d'extraescolar, fan futbol o bàsquet o el que sigui, no? I tant. També han de tindre una son diferent que els nens que potser van a un extraescolar que és pintura, o no? Dintre d'aquesta variació et diria que no. Ja hauríem de parlar amb nens o nois que fan algun esport ja més a nivell semiprofessional, no? Però per defecte un nen ja hauria de fer un mínim d'esport setmanal, és a dir, cada dia hauria de fer esport, és lo normal pels nens i això correspon a una normalitat i la normalitat de son serien unes 11-12 hores, segons l'edat, això, sobretot, eh? I la gent gran, els nostres avis? La gent gran hi ha menys o més, o no? Sí. Perquè a vegades diuen, ui, et fas gran i dorms menys. Però no ho sé si és així. Sí, és veritat. Amb l'edat, el son i el ritme biològic es va desestructurant. Les persones grans dormen menys, poden dormir menys, i en contra d'aquest... de les persones adultes que dormin en el que li diem el son monofàsic, que és dormir només per la nit, les 8 hores. Una persona més gran, aquest son comença a ser més fraccionat. Poden dormir 5 hores per la nit i fer 2 migdiades durant el dia. Val? Repartit. Repartit. Totes les hores repartit. I els adolescents, que a vegades diuen, oi, és que està... dorm moltíssim. Sí, sí, sí. És normal, també, aquest moment d'adolescència que dormen tantes hores? Sí, sí, sí. És a dir... potser també la tendència aquella que els adolescents es desperten a les 12, 2 de la tarda, que dius, com és possible? Bé, és que en l'adolescència hi ha un moment de disfunció del ritme biològic. I temporalment, durant el període de l'adolescència, el rellotge biològic es retrassa.
i per això trobem molts adolescents que es poden despertar fins molt tard. Clar, però després se'n van a dormir a la però, una, potser. Exacte, o... no és que dormin més. Clar. És que tenen una capacitat de retrasar el seu horari de son de forma disfuncional. És a dir, no hem d'alimentar això. Moltes vegades expliquem que el ritme biològic està definit pels nostres rellotges interns, però els nostres hàbits són els que sincronitzen aquest ritme. Els adolescents el que fan és provocar una disfunció del rellotge intern per mals hàbits, principalment per mirar les pantalles fins a les 2 de la matinada. I quantes vegades hem explicat que les pantalles ens emeten una llum blava que bloqueja la síntesi de melatonina i se'ls retrasa el son. Per tant, estan alimentant aquest radar i que no hauria de ser així. I els esportistes d'elit, una vegada que es retiren, que diuen, bueno, ja ha acabat la meva carrera i tal, canvia la son? Després els hi canvia? Sí, sí. O com... És un... O han de continuar ells el seu horari? El seu ritme biològic no canvia. No canvia. El que passa és que l'exigència física fa que sí que la seva necessitat de son pugui ser menor. Pugui ser menor, per suposat. Clar. I tant. Si hi ha un esportista d'èlit en aquest programa, és l'Alicia Escribano, no? Esportista, perquè, bueno, viatjar és tot un esport, eh? Total. Per cert, ara que parleu de... Corrents per l'aeroport. Ara que parleu d'això de dormir, el jet lag, teniu ganes de tenir jet lag aquest 2024? No, és horrible. A mi no m'importaria. Home, si és perquè tornes... Perquè vol dir que has viatjat. Clar, si tornes del Caribe, Home, bienvenido jet lag. Aquest jet lag també es pot controlar, no? I tant, i tant. Ah, doncs un dia podíem parlar del jet lag. De fet, seria molt interessant parlar amb pilots i hostesses. Ai, tant. Com ho porten, això, no? Sí. Si van... Potser fan dormidetes mentre... Clar. Com ho porten, no? Perquè sí, això d'anar canviant constantment d'horari, això... Tenim marge per controlar-ho. Amb els esportistes ho hem fet, però també amb pilots i altres persones. És necessària la medicació en aquests casos? Sí, exacte. S'ha de medicar individualment, però sí, fem servir medicació, fem servir luminoteràpia, fem servir melatonina... A més, tinc entès que si durant molts anys vas tirant de jet lag, cosa que passa a professionals com les hostesses i els pilots, al final es deteriora molt la salut i estan més envellits i tot, el cos en general. Sí. Doncs no ho sembla, perquè tots són guapíssims. Que sí. No, però els veus els joves... Ah, clar, potser clar, sí. No veus els que estan ja... Els altres es retiren, grans, els deixen a les oficines. Els que estan a punt de jugar. Clar, posen en primera fila els més guapos. També és veritat. Tu veus Instagram. Clar. No pot ser. Alicia, pues un dia parlem del jet lag. Un dia podem parlar del jet lag. A tu t'agrada viatjar? I tant, si m'agrada. Sí? A pesar del jet lag. Doncs no sé si sabies que avui és el dia. Quin dia és avui, Alicia? Avui és el dia internacional de preparar les vacances del 2024. Jo he vingut amb la maleta per si de cas... Que mona. És de fin de setmana. És d'aquestes antigues... I cabran moltes coses en aquesta maleta. En aquesta... Bueno, últimament, segons com s'han posat les companyies aèries... Has de portar això. Has de portar això, On aniràs aquest 2024? On és el teu viatge somiat, diguéssim? Somiat, París. París, eh? París i Olimpiades. Ah! És veritat. No, sí, això... És un objectiu, no sé si ho podrem assolir, però... Bueno, i si no, una altra cosa. Doncs ens quedem aquí. Gràcies. Gràcies a vosaltres.